i fer una valoració molt crítica de la visita d'en Zapatero. Ve a fer mítings i no a complir en Catalunya. Ve a fer mítings i no a rectificar la seva política profundament conservadora ni a complir amb tot l'Estatut, amb un calendari concret. I per tant, nosaltres des d'Iniciativa el que volem fer és dir-li al senyor Zapatero que avui molta gent d'esquerres i molta gent catalanista està profundament decepcionada. Profundament decepcionada de mítings abrandats, però del compliment zero, de mítings abrandats, però de polítiques conservadores, de mítings abrandats, però de retallada de drets sense precedents. En segon lloc, volem i en tercer lloc el que volia era lamentar la mort d'un company del Congrés dels Diputats, d'una persona referent per l'aragonacisme, però referent per l'esquerra i d'una persona compromesa amb la cultura i d'una persona compromesa, en definitiva, amb els valors de l'esquerra. Que avui la Bordeta no estigui entre nosaltres, jo crec que és trist, és un dia trist. És un dia trist per molta gent, però especialment per la gent d'esquerres i per una persona més amb la que he compartit escó i amb la que he compartit molts moments, molts espais de trobar i dedicat, òbviament, des d'Iniciativa i en particular jo lamento, òbviament, la seva mort.